Benvingudes i benvinguts a la tercera jornada que s'ha organitzat aquí des del centre corporatiu sobre l'homenatge a la primària d'aquests dos anys de pandèmia. I bé, avui tenim noves experiències que ens explicaran les nostres companyes i companyes que han vingut. I bueno, per començar, la Yolanda ens dirà algunes paraules. Com cada dia que hem començat, perquè és molt important per mi personalment doncs, poder-vos acompanyar en aquestes sessions. No? Com deia el Christian, avui fem la tercera sessió. De fet, tanquem un petit cicle, no? Que l'acabem de tancar amb enllaç la setmana que ve, però avui tanquem el cicle, diguem, explicatiu, no? de com cada un dels serveis d'atenció primària, equips, les funcions que hem fet, han afrontat, no? Aquest repte que ens ha sigut aquests dos anys de pandèmia, i cadascú d'ells des de primera mà doncs, ens aporta aquesta visió de com ho ha enfrontat. No? Com deia el Christian, és una forma de fer homenatge i de reconeixement i de gratitud, però sempre recordem que de cada una d'aquestes experiències i de cada cosa que ens expliquen, no? Les persones que ens venen a acompanyar, doncs no només ho fem amb la mirada enrere, sinó que la fem amb aquesta mirada de futur, amb aquesta mirada de què hem après, com hem avançat, com ens hem enfortit amb cada un d'aquests reptes i, per tant, que això ens ajudi, no?, a crear la nostra primària de present i de futur. No? I aquesta mirada ens agrada molt, i crec que tots aquells que hagueu vist aquestes dues sessions anteriors doncs, haveu vist que ho hem aconseguit, i que aquesta tercera sessió doncs, segur que també ho aconseguim. En aquest sentit, doncs, avui ens acompanyen sis experiències més. Una primera dels serveis d'atenció urgent, d'atenció dels acuts, dels CUAPs, no? Que durant tot aquest temps també han tingut un pes molt i molt important. També s'han reinventat, s'han reforçat, han crescut com a serveis, i per tant avui també ens explicaran. Tenim més experiències de com els equips, diferents equips, doncs, s'han presentat amb aquesta flexibilitat, aquesta inventiva, aquesta capacitat d'innovació, s'han afrontat a la Covid. Tornarem a reforçar perfils nous que s'han incorporat, que han tingut funcions molt específiques, com són els RECOS i els gestors Covid, en aquest cas en entorn escolar, però que han posat de relleu el paper de l'administratiu en l'equip d'atenció primària i l'han enfortit, i per tant també hem après molt, i és un aprenentatge que en el cas de les escoles a més l'hem d'enfortir, no? Per la relació més comunitària que tenim des dels equips d'atenció primària més enllà de la Covid. I després temes nous que ens han aparegut, com per exemple una nova entitat com és la Covid persistent, no? La necessitat de posar-hi foco a aquesta nova entitat, de la veritat que desconeixem molt, no? Però que com a primària i com a hospitals en el centre, en tot el que és l'ICS, no? I estem posant una dedicació especial per tot el que suposarà amb aquestes persones, no? Amb aquest percentatge de persones que han patit la Covid i que encara pateixen algun tipus de sintomatologia o d'afectació, i que bueno, hem d'avançar en com els hi donem un bon servei. I per últim, un servei que moltes vegades ens queda com amagat, no? Però que ha sigut cabdal en tota aquesta història de la Covid, no? I que ha sigut tot el tema de la gestió de les dades que necessitàvem per fer atenció als nostres pacients, per fer també gestió, i molt, molt important per un exercici de transparència cap a la ciutadania, cap a premsa, cap a tots aquells sectors que necessitaven disposar de dades, no només nosaltres, sinó al final tota la població, i que això doncs, ho ha treballat d'una forma molt, molt, molt intensa el nostre equip de CISAP, de l'ICS, un equip que per dimensions doncs, petit, però que amb grans, no?, amb coneixement, amb implicació, i que per tant avui també era molt important que participessin, no?, en aquesta visió dels dos anys de Covid. Així que els que no ho hagueu vist, us convidem a veure les sessions anteriors, que realment agraïm moltíssim a tothom per l'interès, perquè estan tenint moltes visualitzacions i encara volem més, perquè és la forma, no?, de transpoar tot el que s'ha fet a primària durant aquests dos anys. Aquells que no els hagueu vist, doncs els mireu-los i compartiu-los. Molt bé. Si us recordeu, el primer dia vam tenir unes companyes que van estar fent uns dibuixos sobre les xerrades que anaven fent els companys i les companyes, i per l'últim dia no vam poder venir, però no han deixat de fer la feina, no? I llavors tenim aquí la Marga García Canela, que és una de les companyes de dibuixants,
I una mica ens explicarà com el resum de la jornada anterior, quins són els dibuixos que hem volgut plasmar amb els dibuixos. Sí, doncs, pues ara, com deia el Cristian, el que hem fet ha estat recollir exactament el que es va estar compartint a la sessió de la setmana passada, i tant la Belén, la Mònica, la Esme com jo hem anat progressant, encara no està acabat el dibuix que veieu avui aquí. Recull les experiències de la setmana passada. En el centre podeu veure la persona a la presó, no? Si recordeu, la primera experiència ens parlava de la Covid a la presó, però no només vol representar com la Covid s'ha viscut entre les presons, sinó què ha significat de presó la Covid per tots els que l'hem patit, no? D'una manera o una altra. Després hi ha una altra àrea on també hem recollit els equips mòbils, no? Que també ens van compartir la seva experiència, que van transitant aquí amb uns llargavistes i cadascun mirant a una banda sobre un territori desconegut, no? On cada dia anem descobrint coses noves de la Covid, acompanyats de tots els Covids que estan per tot el dibuix. Aquí baix tenim el paper dels administratius, que també va ser molt present a la sessió anterior, no? Fent front a tota la llau de demandes que arribaven, no? Presencial i per telèfon, i gestionant la famosa 4CW, no? Que va sortir moltes vegades. Tenim també tot el que era l'atenció al domicili, tant de les TECAIs com de les pròpies infermeres fent tota la vacunació a domicili, escafandrats amb els EPIs i havent d'afrontar la sortida del centre. Els companys de Vilassants van compartir l'experiència de la cinquena onada amb els joves que estaven celebrant la revetlla i les festes majors, i aquí veiem els joves que estan enfocats, això encara no està acabat, uns focus de Covid que els hi cauen a sobre, no? I finalment la vacuna, no? Que està present a diversos llocs del dibuix, no? La primera persona que es va vacunar a Catalunya, la preparació de les vacunes, el certificat Covid que ens ha acompanyat també de les vacunes, no? De manera molt intensa, i per aquí també el gest, doncs, la companya des de la fira que ens ensenyaven aquest penjol que simbolitzava molt per elles. I bé, esperem poder-los compartir quan el tinguem ja tot molt més acabat. Doncs gràcies, Marga. No? I avui seguiran fent els dibuixos sobre les experiències que ens explicaran avui, no? Ah, sí. Doncs vinga, gràcies. Doncs vinga, que vagi molt bé. Doncs començarem amb la primera xerrada, que venen del CUAP de Manso, l'Anna i la Marta. I espereu que posem el micro i així. Esteu-vos aquí. Aleshores, també recordeu que ens portaven cada dia un objecte que una mica simbolitza tota l'experiència, tot això que han viscut, i els demanem que ens hagin portat un objecte i ens expliquen una miqueta què és el que ens explicaran. Aleshores, acosta't al micro i cuenta. Nosotros nos tenim una radiografia i un xupete, que os explicaremos al final de la presentación qué significa, o vosotros mismos lo veréis. Vale, que lo quedo. ¿Te lo quedas? Vale, qué misterio. Bueno, yo soy Marta, soy enfermera del CUAP de Manso y os explicaremos un poco cómo hemos vivido nosotros este proceso. Bueno, para entender el punto en el que estamos ahora, creo que es importante repasar un poquito cómo hemos ido evolucionando nosotros a lo largo de la pandemia. Bueno, los CUAPs somos centros de urgencias abiertos las 24 horas, los 365 días al año. Nosotros, en concreto, en el CUAP de Manso contamos con 10 boxes de asistencia y 4 puntos de observación, con un número de profesionales que varía, bueno, según el turno en el que estemos y según el momento de carga asistencial que tengamos. Pero, por norma general, se intenta mantener 3 profesionales de medicina y 3 de enfermería con 2 GIS en turno diurno, 2 profesionales de medicina y 2 de enfermería con 2 GIS en turno noche, y bueno, fines de semana, como nos aumenta la carga asistencial, también aumenta el número de profesionales. Bueno, el inicio de la pandemia, nosotros empezamos, como en el resto de CAPS y de servicios, pues con mucha incertidumbre y desconocimiento, ¿no? Lo que supuso que para nosotros la dinámica asistencial cambiara casi a diario, o incluso en el mismo día, ¿no? Teníamos que modificar todo lo que teníamos montado, pues según nos llegaban las nuevas informaciones.
Entonces, para nosotros esto, sumado a la dificultad que teníamos para obtener EPIs, mascarillas, nos llegaba todo muy contado, ¿no? Nos retiraban material con el que habíamos estado trabajando. Bueno, pues supuso que nos tuviéramos que readaptar a una situación completamente diferente a la habitual, ¿no? Para nosotros fue muy, muy complicado, fue bastante agotador, pero a la vez fue muy gratificante por la cantidad de muestras de cariño que tuvimos tanto de la población como de comercios o de otros compañeros, ¿no? Que nos traían pues material, comida. Bueno, nosotros como equipo nos reuníamos continuamente para decidir protocolos de actuación, ¿no? Y uno de los puntos iniciales que tuvimos que tratar y que ha ido cambiando a lo largo de la pandemia ha sido el uso de los espacios. Inicialmente, como a nosotros nos venían casos muy contados de COVID, pues destinamos uno o dos boxes para estos pacientes, ¿no? Incluso del equipo que trabajáramos ese día, pues igual solo un profesional de cada estamento era el que los visitaba, pues para no abrir más de los EPIs justos y necesarios. Pero esto nos cambió rápidamente, fueron aumentando los casos y nos cambió el escenario por completo hasta el punto de necesitar el máximo de boxes posibles para la asistencia de estos pacientes. Tuvimos que reinventarnos, entonces algunos de los aspectos que cambiamos fue pues unificar los boxes de trauma y cirugía para concentrar todo el material en un solo box y tener otro vacío disponible para visitas sucias, ¿no? La creación de carteles de limpio y sucio pues para agilizar el trabajo del personal de limpieza y así también agilizar las visitas. Destinamos un box para el almacenamiento de los EPIs y poder cambiarnos. Bueno, en fin, que nos convertimos en un centro completamente diferente al que éramos. Bueno, llegó un momento en el que con nuestro espacio no era suficiente para asumir la carga de pacientes COVID que teníamos, sobre todo los fines de semana cuando nos aumenta mucho la carga asistencial. Y esto fue tanto por tema de uso de boxes, que nos colapsábamos, como por el uso de la sala de espera, ¿no? Que era imposible mantener las distancias de seguridad, dividiendo la sala en dos espacios limpio y sucio. Y esto pues lo solucionamos ampliándonos, ¿no? Gracias a la ayuda del servicio de pediatría que nos cedió su espacio. Desde aquí les queremos agradecer porque la verdad que sin su ayuda hubiera sido muy complicado sacar adelante la situación. Y bueno, nos convertimos así pues en dos QAPs, ¿no? Con la dificultad que esto supone de aumento de plantilla y de trabajar en un espacio completamente diferente al que estábamos acostumbrados. Para esto nosotros pues cada fin de semana, ¿no? Previo el viernes, montamos los carros con todo el material que necesitamos para la jornada de trabajo y después el último día del fin de semana o festivo pues tenemos que recoger todo y dejarles el servicio tal y como nos lo encontramos. Y esta forma de trabajar en dos espacios pues ha ido evolucionando a lo largo de toda la pandemia, ¿no? Hasta el punto de necesitar un tercero con la llegada de la sexta ola. Y bueno, esto ha sido posible gracias al servicio de radiología, que también nos ha cedido su espacio. Para nosotros, la sexta ola llegó con un aumento muy, muy considerable de los casos COVID, ¿no? Y como hemos comentado antes, bueno, era un perfil de pacientes diferente al de la quinta ola y por lo tanto tuvimos que reinventarnos una vez más. Y para nosotros no era posible asumirlo con el espacio que teníamos y con el número de profesionales que teníamos, porque si nuestros números en ese momento eran de más o menos 250, 280 pacientes, pues en la sexta ola llegamos a visitar 500. Nos encontramos en que uno de los problemas al que nos enfrentamos era la gran cantidad de pacientes que tenían que compartir sala de espera, ¿no? Y para solucionar este punto, pues lo que hicimos es crear un punto de triaje fuera del centro. Y así podíamos gestionar la afluencia de pacientes y dirigirlos directamente hacia el servicio que necesitaran, que podía ser el área de pediatría en caso de ser pacientes sin clínica COVID, el QAP en caso de ser pacientes con clínica COVID, pero que requirieran alguna prueba complementaria o visita médica o tuvieran algún criterio de gravedad, y la zona de radiología en caso de ser pacientes con clínica leve. Y cada uno de estos espacios pues tiene su propia sala de espera. Bueno, aquí añadir el apunte de que en el QAP sí que reservábamos los cuatro zonas de observación y el box de paros por si teníamos que asistir a alguna emergencia o a algún caso más grave. Bueno, y para este triaje en puerta, con lo que contábamos era con una figura de GIS, una de TK y personal de seguridad. El personal de seguridad también se ha implicado mucho en ayudar al personal sanitario con esta tarea. Igual que las figuras de TECAI, que para nosotros han sido clave en esta sexta ola. Hemos contado con personal muy cualificado que ha dado soporte a enfermería en tareas de triaje, de realización de TARS, de la educación sanitaria al paciente.
Vale, entonces nosotros lo que vimos es que en esta sexta ola nos llegaban muchos pacientes con clínica COVID leve y venían a nuestro centro pues para descartar que se tratara de un proceso COVID, ¿no? Entonces sí que eran pacientes susceptibles de una visita con la realización de la prueba y educación sanitaria, pero no eran candidatos de más pruebas complementarias o de visitas médicas, ¿no? Entonces lo que nosotros necesitábamos era un circuito que agilizara estas visitas. Entonces, este circuito de Leve en el servicio de radiología ha sido todo un éxito, liderado por enfermería con la ayuda de TECAIS, que han asumido casi la mitad de los pacientes de una jornada de una guardia, ¿no? Son unos 200 pacientes que han sido abordados mediante gestión enfermera de la demanda. Entonces, cuando nos encontrábamos con un paciente candidato a este circuito, era atendido por dos enfermeras junto con dos TECAIS y un GIS. Entonces, como os comentaba, 200 pacientes de media más o menos visitados en este circuito. Entonces, para gestionar esta gran afluencia, lo que determinamos fue la creación de unos números identificativos mediante los cuales serán llamados los pacientes. Entonces, entraban a la sala de asistencia y desde aquí creamos una hoja de registro que rellenaba TECAI con el motivo de consulta, los signos y síntomas. Se le realizaba el test de antígenos y toda esta información era transmitida a las enfermeras, que eran las encargadas de cerrar el proceso mediante el registro en la historia clínica y el alta. Entonces, los pacientes previo a irse recibían toda la educación sanitaria pertinente y los signos y síntomas que también entregábamos en formato papel que creamos nosotros mismos. Claro, todo este circuito, estos nuevos circuitos han supuesto un aumento de personal y muchos profesionales trabajando, ¿no? Entonces, para poder asegurar una correcta dinámica, nosotros contamos con una figura de cap de guardia, que es un compañero de enfermería de staff, que es el encargado de asegurar que todo esto funcione correctamente y de solucionar pues, posibles incidencias que surjan, ¿no? Y una de sus tareas es, previo a la guardia de fin de semana, pues creamos un planning de respiratorio no respiratorio con la ubicación de cada profesional que vaya a trabajar. Y bueno, finalmente para nosotros, aparte de este aumento de carga asistencial, la sexta ola también nos ha afectado de manera muy intensa desde el punto de vista de la gestión de personal, que es el tema que tratará Ana como directora del servicio. Gracias, Marta. Bueno, agradecer este resumen que nos ha hecho y nos ha sintetizado todo lo que es esta época que nos está tocando vivir. Y la verdad es que yo no me quiero alargar mucho, pero sí que quería aprovechar este momento para poder explicar lo que ha significado esta sexta ola a nivel de gestión en el Quam Manso. Una ola que nos ha cogido a todos cansados, desgastados y con unas expectativas de poder disfrutar unos días de vacaciones con la familia en un periodo tan especial como es la Navidad. Históricamente, el periodo navideño, en lo que son las épocas de Navidad, es un reto para lo que es la atención continuada, porque es muy complicado el liderar lo que son la gestión de las coberturas. Si a esto le añadimos el escenario de una pandemia, nos encontramos que nosotros nos hemos visto sumergidos en vez de una ola en un tsunami. ¿Qué situaciones han dado? Como ya he comentado, hemos tenido un aumento de la actividad, ha habido un incremento de las visitas que hemos pasado a duplicar en muchos días. Después hemos tenido un absentismo laboral que, sin precedentes, en el que nos hemos encontrado que hemos tenido compañeros de baja por COVID entre un 60 y un 70% de la plantilla. Con esto, si le añadimos que ya muchos profesionales se le había concedido sus merecidas vacaciones, pues nos encontramos en un escenario que realmente ha sido muy complicado de gestionar. ¿Cómo hemos dado solución a esta situación? Bueno, pues como siempre, una vez más, nuestros compañeros, ¿no?, los profesionales del ICS han dado respuesta. Por tanto, por eso quería estar aquí y dar las gracias. Gracias a los compañeros de staff que, como otra vez, han vuelto a demostrar un sentimiento de pertenencia en el que se ha visto el compromiso que tenían con nosotros. Agradecer a los compañeros de primaria que han hecho su jornada laboral, pero después nos han dado una continuidad para poder estar con nosotros y dar respuesta, y eso ha significado doblar turnos. Después también quería hacer una mención a los equipos directivos, a la SAP y a la gerencia, que hemos tenido una comunicación diaria, un soporte de cada día para ir valorando nuestras necesidades y poder conjuntamente tener soluciones. Por eso quería estar aquí y dar las gracias, porque sin ellos, sin ese soporte que nos han dado a nivel de recursos y, para mí, lo más importante, un soporte emocional, hubiese sido imposible.
Después también quería hablar un poco de las líneas de futuro, hacia dónde queremos ir en el CUAP Manso, y estamos apostando por la proactividad. Queremos adelantarnos. Ya hemos visto que la pandemia, cada ola, siempre hay un matiz diferente. Y estamos apostando por formarnos en dos escenarios, en lo que sería en casos leves, como hemos visto en estas últimas etapas, formar a las TECAIs, a los GIS, con el soporte de enfermería, que ya hemos visto que están altamente cualificados para dar respuesta, pero sin olvidar de formarnos en situaciones más graves. En casos más graves, para poder hacer formación en situaciones de crisis, en situaciones de emergencias, para que podamos dar desde los CUAPs, liderar y dar soporte a lo que sería la atención primaria y a los hospitales. Como conclusión, marcaría tres puntos, que sería, en estos meses hemos vuelto a demostrar la capacidad, la flexibilidad extraordinaria que tenemos los profesionales para adaptarnos a estas situaciones. Quería mencionar la problemática que tenemos de espacio, que está en la atención primaria, pero resaltar que con la ayuda y la colaboración se puede, por eso traemos la radiografía y el chupete, ¿no?, para dar las gracias que los diferentes dispositivos nos han ayudado para poder dar respuesta. Y por último y muy importante, fomentar las competencias, las funciones de todos los profesionales, que hemos visto que creando nuevos equipos no solo hemos ido a mejor, sino que hemos trabajado mejor en equipo. Agradecer esta oportunidad de poder representar al CUAP Manso, estamos nosotras dos, pero aquí queremos representar a todos nuestros compañeros en todos estos dos años de la pandemia, y espero también un poquito representar al resto de compañeros de la atención continuada. Gracias. Muy bien, sí, sí. Sí. Doncs moltes gràcies. Gràcies. Això, explica'ns. Gràcies. Doncs com el que jo us he dit abans, que, no, que tenim les companyes que estan fent el mural avui, de les experiències que ens estan explicant, no? Les veieu ara que estan aquí dibuixant, i després a última hora ens explicaran una miqueta què és el que han anat plasmant en aquests dibuixos. No? Ja veieu que tenen molt de talent, no sé si veieu bé les imatges, però tenen molt de talent i sobretot són retratistes expertes. I ara ja passem a la següent experiència. Tenim aquí la Marta. Marta, acosta el micro. La Marta és Reco, no? Reco és una figura que tampoc ens esperàvem que tindríem mai, no? És la relació que ens ha ajudat a tenir una mica de la relació amb les escoles i els centres d'atenció primària. Correcte. Ella ve de la Seu d'Urgell, uh-huh, i ens explicarà l'experiència que han tingut allà. Molt bé. I quin objecte ens portes? Bueno, és molt típic i tòpic, no? Et deixo el mòbil, que per nosaltres, o per mi, sí, bueno, ha sigut 7-24, no?, durant aquests quasi dos últims anys, mm-hmm, que hem estat en pandèmia. Sí, sí, déu-n'hi-do les trucades que deus haver rebut, no? Sí. Ja ets col·lega de tota la gent de les escoles d'allà, no? Ja col·laboradors. T'estimen moltíssim, sí, no? Segur. Doncs vinga. Bueno, doncs jo venia a explicar-vos una mica la figura de Reco. El Reco s'inicia amb l'inici del curs escolar 2021. En principi, bueno, és una figura que pretén acompanyar els centres educatius, centres esportius, extraescolars, etc., tot el que està relacionat amb educació i infants, acompanyar-lo de la mà durant aquests dos anys de pandèmia. Les tasques inicials del Reco van començar sent tasques merament administratives, recollint autoritzacions per poder procedir a fer les proves PCRs, a custòdia de les mateixes, però com que la pandèmia ha evolucionat, la figura del Reco també evoluciona. Hem sigut capaços de crear equips de treballs amb el servei de pediatria, en el meu cas amb servei de pediatria dels Pirineus, de la Seu d'Urgell, amb totes les direccions dels centres educatius, amb centres extraescolars, clubs de futbol, clubs de bàsquet, etc. Amb un paper molt important i una relació molt estreta amb les unitats mòbils, i també amb treball social, perquè es detectaven casos escolars amb risc i se'ls havien de comunicar, també hem fet un molt bon equipament, i també amb la unitat del Servei de Vigilància de Lleida. Comença el curs 2021, estem en pandèmia, comencem tranquils, aposentant-nos, sabent la feina que hem de començar a fer, però se'ns comença a esverar. Se'ns comença a esverar els positius en els centres educatius, amb la qual
hem d'aplicar el procediment i hem d'entrar a fer els cribatges. Els cribatges funcionen, les escoles ens obren les portes per a la realització de tots aquests cribatges i també és una feina de gestió i coordinació, coordinació entre les direccions, les unitats mòbils i coordinació també amb els pares, amb la preocupació d'aquestes PCRs que anem a fer en els seus fills en els centres educatius. Arrel d'això, doncs, les unitats mòbils i nosaltres fem pedagogia, pedagogia als infants, de com són aquestes PCRs que se'ls va fer, de toquen el material, el palpen, no? el visualitzen, i així doncs, els nostres, la feina de la unitat mòbil, de les TKIs, de les infermeres, doncs, sempre és algo més agradable i més amena. Unes altres feines específiques de RECO apareixen amb nous sistemes, nous recursos que ens aporta el departament. Ens aporta un programa molt eficaç que es diu Cens Escoles i un altre que es diu Covid Escoles. En aquests sistemes informàtics o en aquests programes que ens aporta el propi departament hi tenim inventariat tot l'alumnat de la zona en la qual treballes. No? Nosaltres això ens facilita molt la feina, ens l'agilitza molt perquè ja tenim tots els nens entrats amb els seus tips, amb la qual a l'hora de fer cribatges, etc, etc, és molt àgil i molt fàcil, però degut a l'especificitat territorial que tenim a la Seu d'Urgell, ens n'adonem que un 10% del nostre alumnat no apareix al cens. No? Tenim molt alumnat transfronterer. Llavors, una feina important que hem fet al Pirineu ha sigut entrar aquest alumnat transfronterer, perquè fem frontera amb Andorra, entrar aquest alumnat dintre del nostre sistema sanitari perquè tinguessin les mateixes possibilitats de realitzar tots aquests testos, els tinguéssim informats si eren positius, i es va arribar a fer un gran treball entre diferents departaments com Govern d'Andorra, Sanitat Andorrana, el CatSalut, Servei de Vigilància de Lleida, per aconseguir un procediment i un protocol per poder tenir aquests alumnes inventariats dintre del nostre territori. Una altra feina o una altra evolució durant la Covid de la feina del RECO ha sigut intentar que totes les activitats que es feien anteriors a la pandèmia, els nens les poguessin seguir fent sempre aplicant els protocols nous, no?, que ens aportava el Departament de Salut en quant a protocols aplicables a dintre les escoles, grups de convivència, no?, etc, etc, però que notessin el mínim efecte, no?, de la Covid dintre de les escoles. Les direccions ens demanaven sempre, doncs, opinió de com podien aplicar, doncs, fer portar els Reis al centre, aplicar activitats extraescolars dintre del centre, no?, sempre ens demanaven consells durant tots aquests dies i anys de pandèmia perquè aquestes activitats es poguessin seguir fent dintre dels centres educatius i els nostres infants i estudiants notessin el mínim impacte dintre dels centres de la Covid. Com dic, tota la figura de RECO tot evoluciona, no? Llavors ha arribat un punt que ja no fem testos als professionals de l'educació, sinó són automostres, finalitza el mes de juny, finalitzem, bueno, mitjanament decentment, però comencem, no?, els RECOs amb una altra feina, no? S'inicien casals, casalets, estades, llavors torna, almenys a la nostra zona territorial, tornem a tenir un brot important a l'estiu, bueno, com a tot Catalunya, no?, però ja vam començar, sempre hem començat una miqueta abans, i seguim amb els cribatges, als casals, etc. No? I aquí és quan també incorporem un altre gent, més, que són les farmàcies. Les farmàcies que comencen a fer testos a tots aquests monitors de casals, casalets, testos voluntaris abans que ells iniciïn les seves jornades laborals. Llavors, hi hem incorporat també una altra gent en relació amb nosaltres. No? Llavors, reiniciem una altra vegada el curs escolar, 21-22, el reiniciem d'aquella manera, però de seguida, no?, apareix la sisena onada i tot comença a tirar amunt. Ens tornem a readaptar, no?, perquè vull dir, tot evoluciona, hi ha canvis de protocols, canvis d'aplicació de sistemes,
molts canvis i deixem de fer PCRs i comencem a fer el que en diem testos ràpids o antígens. Bueno, eren dies que anaves als centres escolars i fèiem 100, 200 testos antígens, vull dir, eren barbaritats. El que s'ha d'agrair és el que comentava, vull dir, tots els centres totes les direccions dels centres educatius col·laborant, obrint-nos les portes, posant-nos aules, ajudant sempre, sempre, sempre i col·laborant amb el màxim que han pogut. Llavors, durant la sisena onada, tornem a reincorporar les farmàcies com a un altre agent de comunicació amb nosaltres. Deixem de fer el que són ja cribatges escolars, valent, i els fem, els testos passen a farmàcia. Un agent més a comunicació i a intervenir, no?, amb tot aquest sistema sanitari. A la Seu, tot i la població que té, adherida al sistema de farmàcies, només en teníem una. És que tenim més de 3.000 estudiants. Llavors, en plena sisena onada, realment les farmàcies es van anar reincorporant, vam acabar tenint-ne dos, tres, aquí ens vam quedar, i van fer un esforç heroic per poder realitzar i coordinar amb els centres educatius, amb nosaltres, amb els RECOS, per poder coordinar totes aquestes PCRs. O sigui, nosaltres havíem d'enviar l'alumnat a la farmàcia amb una cita, no es podien presentar ja allà, vinc a fer-me un test, perquè la capacitat nostra o de les nostres farmàcies no ho permetien, no? Llavors, bueno, una de les feines que també pues, ha sigut aquesta, no? Agilitzar i coordinar tots aquests cribatges que hem hagut de fer pues, fins fa molts pocs dies. Llavors, jo dir-vos que personalment ha sigut una feina molt satisfactòria, han sigut dos anys molt durs, però com dic i em reitero, molt satisfactoris, donant les gràcies per l'esforç que han fet totes les entitats que han col·laborat amb nosaltres, les direccions dels centres educatius, els equips dels EAPs, les unitats mòbils, les farmàcies i tots els agents implicats durant aquests dos anys de pandèmia amb els que he pogut col·laborar. I simplement us vull deixar un vídeo perquè pugueu veure reflexat amb imatge la sinergia i l'equip de treball que realment hem muntat amb les direccions dels centres educatius. Us presento a una directora, es diu Sílvia Tomàs, és la directora de l'escola pública mossèn Albert Vives de la Seu d'Urgell i espero que les seves paraules ajudin a comprendre també una mica la feina que ha fet el RECO durant aquests dos anys de pandèmia. El curs 2021 vam tornar a l'escola després d'un llarg període de confinament a causa del Covid. La normativa que va treure el Departament d'Ensenyament, al principi, era una normativa difícil de pensar com l'aplicaria i des d'un bon començament, la referent Covid, en aquest cas la Marta Soca, va estar sempre al nostre costat i en tot moment. La veritat és que planificar tot un seguit d'actuacions inicialment i després al llarg del curs sense ella no hauria estat el mateix. Sempre que he tingut algun dubte des de la direcció de com poder fer les coses, trucar-la ha estat un recurs bàsic i necessari per poder fer-ho d'una manera eficaç i a més sabent que estàvem fent bé la tasca. Crec que, sincerament, el referent de sanitat a les escoles és un referent bàsic per poder treballar. Bé, ara tenim a l'Asun, que ens explicarà una miqueta la coordinació que hi ha hagut per aquesta nova entitat, no?, que hem tingut, que és la Covid persistent, no?, que ella una miqueta és de les persones que està visualitzant, no?, tota aquesta recerca que s'està fent i tota l'atenció a tot aquest tipus de gent que tenen el... Com a professional i com a pacient. I com a pacient. Per tant, això ajuda sí. una mica a tenir una doble visió. És una heroïna, l'Asun. Sí. Què ens portes, Asun? Bé, jo us he portat una cosa que probablement gent que té Covid o ha tingut Covid coneix,
no ho treuré tot, però són, és el kit de rehabilitació olfatòria, que són els aromes essencials per aconseguir millorar l'olfacte del que ens hem quedat amb un olfacte bastant precari. I un altre kit que també es fa servir a la rehabilitació pulmonar dels problemes de la dispnea i problemes pulmonar post-Covid, que és aquest aparell, que és un aparell que permet millorar la capacitat inspiratòria, augmentant les pressions i millorant la força. És un entrenament respiratori. I bé, són dues eines que crec que poden ser molt útils i que jo he fet servir també. Molt bé. Vale. Doncs endavant. Gràcies. Hola, bon dia. Jo us parlaré de la Covid persistent i la coordinació entre els nivells. Aquí resumiré una mica del que vull parlar, no? Que és el passat, que per mi, com a pacient i com a metge, era un missatge que em resultava incòmode donar, però no en tenia un altre, que era això és molt lent, ja t'aniràs recuperant. No? Era el missatge que es donava a aquelles persones que després d'haver passat la Covid aguda, que com hem vist es va tractar molt i molt bé a tot arreu, doncs es trobava en una situació que no acabaven de saber perquè no acabaven d'estar bé. No? Al present, amb la creació de les unitats referents de Covid persistent que s'han creat per tot el territori de Catalunya, algunes amb més èxit i altres amb menys, i per mi el futur, no? Que el futur és que l'entorn de l'atenció a la Covid persistent és i ha de ser l'atenció primària. No? Al passat, doncs comencem, no cal que expliqui molt perquè ja s'ha parlat de totes les situacions relacionades amb la Covid aguda, però és evident que va ser una situació que va produir un gran impacte a tot el sistema de salut i l'atenció a les situacions greus i agudes van ser prioritàries. En la primera onada, l'atenció a la Covid lleu, la Covid greu era atesa més aviat a nivell hospitalari i la Covid lleu o moderada s'atenia de forma telemàtica, tenia molts cartells que ens ajudaven a donar instruccions als pacients, ens ajudaven a connectar amb la gent i explicar-li coses de la malaltia, i va ser una atenció centrada en el que pensàvem que era una malaltia, que seria com una grip o una cosa més fort, o com una mononucleosis, un virus, que passaria i ja està, i no deixaria cap seqüela. No? Al present, doncs, al finals de l'any 2020, ens vam començar a donar compte, tant els pacients com els professionals, de que allò doncs, no es curava en molts casos, no? I que els pacients mostraven uns símptomes molt similars, eren molts però molt similars, manifestaven els mateixos problemes i es van crear diferents guies i clíniques, diferents societats científiques, associacions de pacients, l'OMS mateixa ho va reconèixer com a malaltia i va explicar alguns dels seus símptomes i això va fer que es creessin dispositius per atendre aquest tipus de pacients. Alguns probablement eren els més greus, no? Els que afloraven perquè no milloraven i no podien incorporar-se a la seva feina. No? Què va passar? Que hi havia un gran volum de pacients que van arribar a les unitats de Covid persistent i aquestes unitats van quedar saturades. Encara tenim algunes unitats que ens diuen que tenen 1.000 pacients en llista d'espera. I aquests pacients amb Covid persistent rebien una atenció desigual, molts casos fragmentada amb diferents dispositius assistencials. No? I per donar un exemple, no? Que és un cas clínic, que potser és la millor manera que ens entenem, no? Els professionals de la salut, doncs us presento una noia de 20 anys que vaig rebre fa poc a la meva consulta, entre molts altres, no? Que va tenir el Covid a la cinquena onada, no? Una jove, el 22 de juny li van diagnosticar una pneumònia que es va considerar no greu i no va requerir ingrés hospitalari, va tornar a casa i va estar uns mesos recuperant-se, dos o tres mesos, no va consultar amb ningú, simplement va anar fent el que li havíem recomanat. No? Però al setembre ja va començar a fer interaccions amb el nostre sistema de salut. No? Va fer una consulta perquè tenia problemes en la pell, un símptoma dels clàssics de la Covid persistent. Després va anar a un hospital d'urgències perquè tenia diarrea. Posteriorment va venir al CAP i ens va dir que es marejava, que havia perdut el coneixement, havia caigut a la dutxa i havia quedat uns minuts sense saber on estava. No? En tots els casos mai ho va identificar com un símptoma de Covid persistent, es va atendre correctament, se li va donar el tractament que tocava per aquell símptoma, però no per aquella condició o malaltia. No? Finalment li vam demanar una analítica, es va programar una visita i al final, després de
6 o 7 interaccions, més les de a la CIR d'atenció a la dona, pues va ser diagnosticada al febrer, després de 5 mesos, de Covid persistent. Vale? Aquestes serien unes imatges perquè veieu a la història clínica les múltiples interaccions que havia fet aquesta pacient amb nosaltres fins que algú va decidir que tenia Covid persistent o va identificar-la com a Covid persistent. Per tant, això com no volem que continuï passant, no? Volem trobar un futur a aquesta situació, igual que ens hem organitzat molt i molt bé amb la Covid aguda, creiem que a la Covid persistent també ens podem organitzar i amb totes les figures que treballem a l'atenció primària com a primer nivell d'atenció i algunes figures hospitalàries com a suport, no? Nosaltres estem dissenyant un pla, no, d'atenció des de l'àrea metropolitana nord, que té té moltes ganes d'atendre correctament els pacients. A més, disposem d'una unitat al nostre territori, a l'Hospital Germán Trias, que és la unitat de Covid persistent que és referent a Catalunya i a Espanya, no? I per tant pensem que ens hem d'organitzar bé i que probablement, o pensem, estem segurs que el primer nivell d'atenció ha de ser l'equip d'atenció primària, no? Tenim diverses figures que han d'aportar la seva expertesa i aportar el seu treball a la Covid persistent i principalment, tal com ens diu el document que va crear, bueno, que ens va fer el Departament de Salut sobre l'atenció a les persones amb Covid persistent, el primer nivell o més important d'atenció es basa en un pla de cures, no? Vull dir que el pacient ha de rebre un pla de cures personalitzat que en principi farà infermeria. També tenim el metge de família, treball social, TCAI i els professionals de suport com nutrició, benestar emocional i fisioterapeuta. Un cop aquest primer nivell ha fet les seves tasques, si el pacient no millora o es troba en una situació funcional greu, per nosaltres una situació funcional greu és una situació en què el pacient no pot fer vida normal. Si és una persona que té una feina activa, no pot treballar. O si és una persona que té unes activitats de la vida diària que no pot fer, com portar els seus fills a l'escola o recollir-los, és una situació greu. És probable que necessitem el suport d'un segon nivell assistencial, no? I relacionar-nos amb el nostre unitat de Covid o unitat de medicina interna o de malalties infeccioses o dispositiu hospitalari per coordinar-nos per fer un segon nivell d'atenció a aquells que ho necessitin, no? Pensem que el seguiment des d'atenció primària el volem, nosaltres almenys a la nostra àrea, ens agradaria organitzar-ho fent una visita inicial o una primera visita, que diríem la visita zero, que la pot fer tant el metge de família com infermeria, on es porti a terme una anamnesi i una exploració física del pacient, fer uns qüestionaris de valoració integral de la seva situació, un qüestionari dels símptomes que pateix, la seva situació funcional i algun altre qüestionari, intentarem en el nostre cas que no siguin qüestionaris molt difícils de passar. Registrar-ho a la història clínica com a entitat, ja tenim un codi diagnòstic, no?, que és el 109.9, demanar una analítica amb un perfil bàsic i específic que intentarem integrar a l'ECAP perquè siguin senzills de demanar, fer una avaluació del risc social del pacient i activar un pla de cures. El pla de cures és la base de l'atenció al pacient amb Covid persistent i l'escolta activa és una part molt important d'aquest pla de cures. Són pacients que es poden haver sentit una mica deixats del sistema o malament, com ens han mostrat en molts reportatges o moltes associacions de pacients, i per tant creiem que aquesta part d'educació sanitària, escolta, suport, ajuda, és fonamental amb el seguiment de la Covid persistent. Després hi hauria una altra part que seria el seguiment del pacient a través de la intervenció per símptomes, no? Sabem que hi ha uns símptomes que són més invalidants que altres, amb els que podem tractar més que altres i que a lo millor o potser hem d'explorar més, no? A vegades tenim símptomes respiratoris que requereixen una exploració més a fons amb proves complementàries. Nosaltres volem fer algoritmes en relació amb els nostres segons nivells d'atenció
per poder dir fins on continuem les nostres exploracions o el pacient requereix una intervenció per part d'altre professional. I volem definir uns criteris de consulta per intentar ordenar tot aquest procés, no? Bueno, això és el meu equip, al que vull donar les gràcies pel suport que vaig tenir el temps que jo vaig estar malalta, i estic segura que nosaltres podrem començar un projecte d'atenció als pacients amb Covid persistent en breu, i només pues, donar les gràcies a la Metropolitana Nord, a l'àrea Metropolitana Nord, perquè hi crec, ha cregut fermament i està intentant portar a terme un projecte molt ambiciós, i crec que ens en sortirem molt bé. Moltes gràcies. Espera, no te vayas ja. No, crec que has tocat un punt important, que és el de l'escolta activa, no? Que és un tema que ens ha gustat molt tot aquest temps, no? Amb totes aquestes pujades, tot el que ens has explicat abans, no? Tanta gent, tantes visites d'això, allò de l'escolta activa... L'escolta activa és el primer pas per poder reconèixer una persona, no?, que té un problema i jo empatitzo amb ella, no? Clar. El que no pot ser és que em diguin que té un problema i li digui, bueno, ja se t'anirà passant, no? Que és el que ens ha passat molt de temps. I per tant, la base de l'atenció, almenys a la nostra atenció, que és l'atenció primària, que fem una visió biopsicosocial de la persona, no explorem només una malaltia, sinó el global, doncs l'escolta activa és la clau, i l'entrevista clínica, sí. Mm. Això és la nostra feina de primària, no? Sí. Sí, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies. Bé, ara tenim la Míriam, que ve de Flix, i que ens explicarà també, bueno, com han hagut de... No, com van canviar les coses, no?, en el centre, amb totes les onades, com van haver de reorganitzar, perquè clar, la part rural també és molt diferent, no? I després veure quina atenció, quins plans de futur en tenen ara de cara a tornar a fer una assistència de qualitat, no?, en centres. Què ens portes? Us porto els auriculars, com tots, com que han sigut part fonamental en la gestió de la pandèmia. Que no ens pensàvem mai que això seria una eina de feina, no? Que estava mirant com el forendo, ¿dónde tengo el forendo? I ara, ¿dónde tengo los cascos?, no? Sí. I el projecte Ebre Crònics, que vam iniciar l'any passat entre onada i onada, no?, per una gestió més proactiva del pacient crònic. Molt bé, doncs endavant. Gràcies. Bé, l'equip de Flix és un equip rural situat a la Ribera d'Ebre, tenim una població assignada d'uns 7.800 usuaris, atenem a dues residències també, amb una gran dispersió, 7 consultoris rurals, abarquem una distància important i amb una població molt envellida, tenim fins a un 17% de població major de 75 anys. Tot això... En el context abans de l'inici de la pandèmia teníem una gran accessibilitat de la gent, una freqüentació important i un poc ús de l'e-consulta i de la meva salut. Arriba la pandèmia i pengem aquest cartell a tots els consultoris locals. Tanquem les portes i centralitzem tota l'assistència als capçaleres, al cap de Flix. Això suposa una reorganització de tot l'equip. Suposa tancar agendes, tancar la cita prèvia dels usuaris, crear nous circuits, el cribatge, circuit Covid, circuit no Covid, gestionar espais, gestionar professionals, gestionar material amb quantitats importants. Habilitar nous espais per realitzar els primers cribatges que ens toca fer a la població, aquí està improvisant, no?, i treballar en equip, sobretot principal, superimportant durant tota la pandèmia. Anem avançant, fent els cribatges, com tots, i arriba un mòdul prefabricat que ens dona un respir perquè centralitzem tota la patologia Covid en aquest mòdul que s'instal·la al costat del CAP i recuperem consultes per la gestió no Covid dintre del CAP, garantint els dos circuits de forma important. Tota aquesta nova organització
suposa l'aparició d'infinitat d'agendes noves en el nostre dia a dia per complir amb els nous protocols i els circuits que ens estem organitzant. Les principals novetats són les agendes per a l'atenció a la ciutadania, amb la unitat dels administratius sanitaris, la 4WC, i també els principals canvis amb els nostres companys d'infermeria en l'aparició d'infinitat d'agendes per al seguiment de contactes, pels Covid, per les vacunes, per fer les proves i altres referents que han anat apareixent durant aquest any, com és el referent de benestar emocional i els treballadors socials. La demanda entrava al nostre cap per diferents i múltiples canals. Entrava per la web contacte, entrava per la e-consulta, entrava principalment telefònicament, vam tenir que ampliar les línies d'entrada de trucades i de sortida de forma important perquè, com hem dit, era una població molt envellida i el principal sistema de contactar amb el CAP era pel telèfon. La e-consulta es presentava en el CAP. Tot això anava a parar en una agenda administrativa on els nostres companys GIS feien una gestió de la demanda i la redirigien cap al professional que millor podia resoldre aquesta demanda. Va augmentar de forma exponencial també l'ús de les noves tecnologies, la e-consulta i la meva salut van augmentar fins a un 20% el seu ús. La e-consulta express per la població no assignada també ens va ajudar molt perquè també va augmentar la gent que estava desplaçada per les zones rurals. Amb tot això, tota aquesta feina, gran esforç, es va poder fer per la capacitat de treball i adaptació de l'equip. Vam anar treballant i cap al final del 2020 ja comencem a plantejar-nos l'obertura dels consultoris locals. Com ho fem això? Això ens va plantejar un nou repte, una nova reorganització de l'equip, perquè teníem clar que no podíem tornar a la normalitat d'abans de la prepandèmia. A nivell rural, la situació dels equips és complicada per la falta de personal i teníem clar que la normalitat anterior era impossible tornar i teníem d'utilitzar la pandèmia i tot aquest aprenentatge que hem tingut d'aquest any com a palanca de canvi i provocar aquests canvis que no ens atrevíem a fer fins ara per les reticències a nivell organitzatiu a nivell de les zones rurals. Què volíem fer? Volíem ser molt més proactius, fer una gestió més eficient dels consultoris, a controlar una mica l'accessibilitat, que sigui una accessibilitat i una presencialitat amb més valor, aportant valor a totes les visites que fèiem i recuperar la longitudinalitat, que és pedra cabdal de l'atenció primària i que havíem perdut amb aquest any de pandèmia. Per això mateix vam fer un mapa, vam fer un estudi dels rols dels professionals i què calia que fessin cada professional i en cada moment. I això ens va portar a iniciar el projecte Ebrecrònics. El projecte Ebrecrònics és una forma de gestió dels pacients crònics d'una forma més proactiva i on la pedra cabdal d'aquest projecte és el personal GIS, que entren a formar part del procés assistencial de forma activa. És important la coordinació del personal GIS amb les UBAs. És molt important al començament conèixer com funciona cada equip, cada UBA, perquè al ser una zona rural, el funcionament, com estan dissenyades les agendes, quin dia fan analítiques, quin dia està obert o està tancat, hi ha molta variabilitat. Per això és molt important el coneixement per part del GIS del funcionament de cada UBA. Aleshores, es coordinen i l'equip sanitari fa una priorització dels pacients a qui el GIS trucarà. Aquesta priorització es fa a partir d'una eina informàtica que es va desenvolupar al territori, on es prioritzen per diferents conceptes. Podies prioritzar per patologies, nosaltres vam prioritzar les 6 patologies més importants cròniques, la diabetes, la hipertensió, la insuficiència cardíaca, la cardiopatia isquèmica i la MPOC. Podies prioritzar per patologia,
per proves complementàries i nosaltres vam començar prioritzant per quant temps feia que no venia la persona al sistema o no contactava amb el sistema sanitari per recuperar tota aquesta gent que amb la pandèmia per diferents motius havia deixat de venir. Aleshores, el que després del procés de coordinació entre el GIS i l'equip, el nostre company GIS realitza una trucada amb una entrevista estructurada i amb el, on se presenta, explica una mica el projecte i el motiu de la trucada i li explica al pacient que per la seva patologia el que marquen els protocols és fer unes certes visites i unes certes proves durant l'any. I li proposa organitzar-li tot aquest procés de forma estandarditzada i organitzada. Si el pacient accepta, li programa les analítiques, les visites amb el metge i infermer que intentem que sigui el mateix dia després de l'analítica per donar resultats i li organitza tot el procés. De la mateixa manera, se li indica que en la primera visita que faci presencial se li entregaran unes linfografies que hem preparat on se li explica què és el projecte Ebre Crònics, una mica la seva malaltia i tots els processos que té de fer de seguiment i uns consells de salut. Vam fer una prova pilot al territori, a Vinebre, i aquesta és una companya fent la trucada aquesta al pacient. Vam fer una enquesta de satisfacció tant als usuaris com als professionals i van sortir uns resultats molt bons. Realment els companys que ho hem estat utilitzant no ho veus com un excés de feina que ara que el GIS et vagi programant visites, sinó que te reorganitza i te reordena la demanda i l'agenda. Aquest projecte es va estendre a tot Terres de l'Ebre, augmentant el número d'equips i UBAs que van treballant així, i al final és una forma d'implementar un nou model més proactiu, millorant la continuïtat assistencial, intentant empoderar el pacient i millorant la qualitat. La lliçó apresa de tot això, doncs la pandèmia per nosaltres ha sigut un motor, una oportunitat de canvi, les noves formes de comunicació que han vingut per quedar-se, el treball en equip, aportar amb la presencialitat el valor que cal a les visites, el control de la demanda d'una forma més regular i recuperar la longitudinalitat, molt important que havíem perdut amb la pandèmia. I bueno, després de tot, donar les gràcies a l'equip per la gran feina que s'han fet aquests dos anys i també dir que estem molt contents que aquest projecte Ebre Crònics s'implantarà a tota Catalunya des de l'ICS amb el nom de Planificat. Doncs, no, molt bé. No, estava pensant que quantes coses hem hagut d'incorporar noves, no? De fer la nostra feina que fèiem quasi consulta i així, no? Ara hem de planificar, hem de fer com nous coses, eines informàtiques, totes aquestes coses i tot això, no? I que ens ajudarà sí, molt a... No, la veritat és que potser, sobretot a les zones rurals, no? Estaven treballant feia molts anys sempre de la mateixa manera, com fa 30 anys, no? I al final... A nosaltres, és el que deia, estàvem ja al límit, no? Tenim de canviar i costava molt, no? A nivell organitzatiu, els alcaldes, els ajuntaments, tancar consultoris, però realment s'han vist que potser no estan oberts cada dia, però que la gestió del dia a dia, la feina i tot es fa i d'una forma més ordenada i també per l'equip pues, més tranquil·la, no? Molt bé, doncs gràcies. De res. Doncs ara ve el Jesús, que ve de Salou, no? Què tal, Jesús? Molt bé. Vosaltres, a més, teniu el problema que l'hivern sou poquets i a l'estiu sí, la cosa canvia bastant, no? Ens arribem a multiplicar per 6. Ja, passem de 25-30.000 habitants a prop de 180.000. I el Covid també s'ha multiplicat per 6 o no? També no? Sobretot a la sisena onada. Molt bé. Què ens portes? Jo us porto una mascareta, que és un utensili que ara ja forma part de la nostra vida també, i un altre que és un gel molt especial perquè és un gel de l'Ajuntament de Salou, que sempre ens ha fet costat, l'alcalde el primer, no? I tots els regidors, i
d'alguna manera, si volem reconèixer tot aquest compromís amb nosaltres i el facilitar totes les coses. Sí, sí, és important, no? Aquest sí. Suport que hi hagi, no només de l'ICS o del que sigui, no només de l'institució, sinó també de l'Ajuntament, en aquest cas, tota aquesta labor comunitària. Molt bé, doncs vinga. A veure si ens la podem treure de sobre aviat. Sí, això espero. Molt bé. Primer de tot, m'agradaria explicar què entenem nosaltres pel COAP. El COAP és una nomenclatura que ja ens trobem donada quan el meu equip directiu arriba al CAP de Salou, i és una nomenclatura basada en el que seria la dotació del centre. És un centre que té un centre d'atenció continuada que ha estat vital i molt important durant tota la pandèmia. Té un equip d'atenció primària, però també té odontologia, també té ASIR, també té rehabilitació, també té salut mental integrada, treballador social, logopeda, o sigui, tenim un munt de figures que d'alguna manera fa que aquest centre es pugui dir centre d'alta resolució. Tot això, m'agradaria també explicar que ara mateix, no, amb la pandèmia, hem estat centre d'alta resolució i aprofitant les sigles, no, perquè hi ha hagut molt de compromís, hi ha hagut una bona actitud i una molt bona resolució per part dels professionals gràcies al seu ofici. Amb aquestes tres lletres podíem dir que a tot Catalunya, no, tenim una atenció primària que podia ser perfectament un CAR, no? Molt bé. Estic aquí per explicar la nostra manera d'organitzar-nos en la pandèmia. A partir de la creació de grups bombolla a molts llocs, no, com a les escoles, per exemple, van decidir que nosaltres també potser ens hauríem d'organitzar en grups bombolla per permetre una continuïtat assistencial, sobretot, no, perquè hi havia molts companys que agafaven el virus i es donaven de baixa, llavors per minimitzar aquest risc van decidir fer grups bombolla. Aquí teniu una imatge del que seria un microequip, no? Un microequip estaria format per infermeres, per metgesses i per administratius. Un administratiu amb un de suport, normalment cada dos microequips. Nosaltres podem fer això perquè som un equip molt gran, que tenim 15 metges, 15 infermeres, 15 administratius, i això ens permet d'alguna manera sectoritzar-nos, no? El concepte és arbitrari, és una paraula inventada per aprofitem aquesta doble nomenclatura, no? per definir d'alguna manera com ens volíem organitzar. Les bases del model serien d'alguna manera una direcció centrada en el servei als professionals, una direcció que busca els professionals, que busca les seves necessitats, intenta acoplar aquestes necessitats amb les necessitats que tenim de donar servei. Una organització que és participativa, d'alguna manera el nostre model organitzatiu busca la participació de tots els estaments, de tots els professionals, i això ens enriqueix moltíssim. I a partir d'aquí treballar també en qualitat i en seguretat. La qualitat i la seguretat venen definides al nostre centre. És un centre acreditat per la Fundació Arredis Dona Vedian des de fa molts anys i d'alguna manera té el compromís de treball amb aquesta qualitat i seguretat. I per últim, i no menys important, seria la longitudinalitat assistencial. Una de les coses que busca el microequip, a banda de la continuïtat assistencial, és aquesta longitudinalitat. I precisament per aquesta longitudinalitat, aquest sistema organitzatiu s'ha quedat amb nosaltres i segurament es quedarà durant molt de temps. Hi havia més models organitzatius, tots coneguts, tots coneixem les UBAs des de fa molt temps, tots coneixem la UBA3 amb la incorporació dels professionals administratius, els equips de capçalera. El que volíem tot això és que cada equip té la possibilitat, gràcies a la nostra direcció de l'ICS, d'organitzar-se d'alguna manera sempre que tingui garanties d'oferir una atenció de qualitat. Per aquest motiu, nosaltres estem organitzats en equips de metges, infermeres i administratius, i l'equip de pediatria d'alguna manera també replica el nostre sistema organitzatiu.
A demanda de les professionals d'infermeria, es va apostar per tres línies de treball molt importants. Una que seria l'ADDOM, una que seria la gestió aguda de la demanda, no? La gestió infermera de la demanda, i les infermeres que tractarien el pacient crònic, que estarien integrades dintre del microequip. Això és així perquè nosaltres tenim un ADDOM molt potent, un ADDOM que dona servei a totes les persones de l'àrea bàsica i les que estan a la residència del nostre territori, i la necessitat de tenir aquestes infermeres dintre del que seria la gestió infermera de demanda és per això que han comentat abans, no?, de l'increment tan gran de l'atenció urgent en el període d'estiu. Els microequips, el nostre equip dona per fer 5 microequips i estan enfocats en el lideratge clínic, tant de medicina com d'infermeria. Llavors, tots tenen un representant, bé sigui a nivell d'infermeria o a nivell de medicina, que fa de líder clínic, i és aquest representant que té un contacte més directe amb la direcció. Tot i que setmanalment es reuneixen, no? Són equips de treball estables, amb tot el que comporta de millores organitzatives i operatives, no? I setmanalment es reuneixen ells per separat i periòdicament es reuneixen amb la direcció per fer un feedback de totes les aportacions a nivell operatiu i a nivell logístic que es poden fer. El microequip funciona en dues dimensions. Funciona el que seria a nivell temporal, no? Tothom d'alguna manera busca tenir espais coberts al llarg de la setmana, de tots els dies, o sigui, la població sempre tindria algun professional del microequip, bé sigui de matí, de tarda, de dilluns a divendres, i a nivell d'espai també està organitzat el centre per donar sortida a aquests microequips. Cada microequip tindria 4 consultes que estarien ocupades per aquests professionals, i això facilita també que els pacients puguin anar ordenadament a el que seria davant de les consultes per ser atesos. Aquesta proximitat també dona facilitats per la comunicació i per ser més resolutius. Quins beneficis aportaria aquest model organitzatiu? Sobretot la continuïtat assistencial i la longitudinalitat. És molt important. Per què? Perquè quan un pacient no troba el seu metge o infermera de referència, tindria un professional de reserva que faria les funcions d'aquest. Què ens hem trobat després d'uns quants mesos de treballar amb aquest sistema? Que el mateix pacient, quan no troba el seu professional, demana per aquest professional substitut, i és un professional de reserva que ja s'ha convertit en un professional de referència també per aquest pacient. Llavors donem una imatge molt més sòlida del que seria el treball en equip. A nivell de treball en equip, evidentment, sortim tots reforçats, compartim expertesa, som més resolutius perquè compartim les experiències, compartim les malalties, mirem com ho podem solucionar treballant tots en equip. A nivell d'infermeria guanyem en expertesa perquè el fet d'apostar per aquestes tres línies, cronicitat, malalt agut i ADDOM, també ha donat un punt més d'expertesa a les nostres infermeres. A nivell de TECAIS, que han estat molt importants durant tota la pandèmia, hem incrementat la seva cartera de serveis amb productes de valor, no?, que els donen encara més autoconfiança, i a nivell de llis, doncs, hem pogut acurar molt bé tots els circuits i som molt més forts a nivell organitzatiu. Reptes de futur. Reptes de futur, està clar que hem de mirar d'encabir tot el que és l'equip multidisciplinari, no?, sense perdre l'essència del que tenim, no?, de l'equip sanitari estructural més bàsic. I després, a nivell de CAP, no?, aprofitar el fet que tenim un administratiu de referència que ja pot constar a la CAP i que tots els centres ens hauríem d'abocar cap aquí, i mirar de tenir més professionals de referència, no?, dintre de la CAP,
per quan tinguem una baixa o una absència del professional titular. Una lliçó. Doncs que l'equip d'atenció primària ideal seria aquell que és capaç d'adaptar-se en cada moment a les necessitats de la població. Jo crec que després d'aquests 2 anys, després de l'esforç de tots els equips, podríem dir que tots els equips que formem part de l'atenció primària de l'ICS som equips ideals, equips d'atenció primària ideals. Moltes gràcies per tot. Sí, sí, ja. La veritat és que la sensació és aquesta, no? Que ens hem adaptat tots super d'allò i que realment som uns equipazos, no? Sí, sí. Dalt, com has dit? Dalt, no? D'alta resolució, no? Sí, sí. Sí, cars, seríem tots cars. Seríem tots cars, eh? Molt bé. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Vinga. Doncs ara havia de venir el Manolo Medina, que és el responsable del CISAP, però he tingut un problema i no he pogut venir, però en lloc per no venir, ens ha enviat un vídeo que ens explica una miqueta tota la feina que hem fet des del CISAP durant tots aquest temps, no? Que ja ens ha explicat la Iolanda abans, que realment tota la gestió de dades i així, que ha estat molt important, no? Que tot el que nosaltres hem pogut rebre, hem pogut gestionar les dades, el que rebíem des dels equips i així per poder fer la nostra feina, no? Doncs endavant, Manolo. Thank you.
Bueno, llàstima, Manolo, que no siguis aquí, perquè realment era per fer-li una abraçada ben forta entre tots, no? La veritat és que emociona aquest vídeo, són increïbles, si sap, no? No pot venir i enviar un vídeo així, no? Crec que reflecteix molt tot el que hem viscut i el que hem passat, no? També són un gran equip, el CISAP, com heu dit vosaltres, que com ha dit la Iolanda al principi, no, han estat una mica a l'ombra, però han fet, han tret totes les dades, han permès aquesta transparència per a la població, han permès que es prenguessin les decisions a màxim nivell d'escoles, no, dels recos, de residències, en aquells moments tan durs de les residències, seguíem dia a dia. Jo crec que tots i totes esperàvem que arribessin les dades del CISAP, que de fet encara arriben dues vegades al dia, no? I a dos quarts de dues i a dos quarts de nou, quan arribaven les dades de CISAP, pendents del mòbil, de dir, ostres, a veure com ho haurem anat avui, no? Quants ingressos a les UCIs, quantes hospitalitzacions, quantes visites d'atenció primària, nosaltres hem pogut prendre moltes decisions, perquè ells sempre s'han avançat i sempre van un pas endavant, no? I llavors aquest reconeixement al Manolo com a director del CISAP i també tots els professionals que hi ha al darrere, perquè són molta gent que hi ha hagut darrere de la pandèmia i que no han estat tan visibles com d'altres. Hem intentat en aquests dies donar veu a una part de tota aquesta gent, no? Va venir una farmacèutica, heu estat els RECOS, els GECOS, els professionals d'equips, també hem tingut la part informàtica, hem tingut doncs, moltes àrees, no? La direcció, aquí també el centre corporatiu, tampoc no me'ls voldria deixar perquè no hem deixat de venir cap dia, hem passat també dies molt durs, no? Tota la part econòmica, aquesta part tan dura de comprar el material, no? Aquest material que abans deia no arribava, i aquí fent tot els possibles, movent-se de terra perquè en els equips poguessin haver-hi aquests materials, no? Per tant, bueno, quasi emociona, no? Que hem passat totes aquestes coses, que quan hem estat mirant totes aquestes imatges semblava que no pogués ser. Jo m'he mirat moltes imatges vostres que pensava, ostres, que ja ni me'n recordava d'això. Sembla com que el cervell esborri algunes d'aquests records, no? Hem passat moltes coses, ja que heu deixat un reflex molt, molt bo de tot el que hem viscut i amb aquests dibuixos, no? Que ara ens explicareu aquest últim d'avui i que també deixaran aquest record que crec que serà per sempre. Explica'ns què heu dibuixat avui. Bona tarda, doncs... No, que si no et tapo, em quedo aquí. Va bé? Doncs avui hem volgut copsar també una mica el que ens heu anat explicant. El que hi ha de fons és un Dragon Khan, una supermuntanya russa. De fet, ha sortit en més d'una sessió, no? Totes aquestes pujades, baixades, incerteses, velocitat de vertigen. Sembla que s'atura, però no, després torna a caure. Això és una mica el que ha estat el fons d'aquesta etapa. Llavors, hem volgut destacar aquí més a la dreta els protocols. No sé si algú ha comptat les versions. Jo ara, mentre de usar, pensava, li hem de demanar a la doctora Carmen Cabeza si les ha comptat. Hem posat aquí la versió 3267 per tirar còmodes, però bueno, que era una absoluta, no? Anava a dibuixeria, repte, que sempre queda millor ara en aquest context. No? Està el dia i tothom buscant el que està subratllat, de color groc, a veure quina era la novetat. Bueno. Un altre aspecte que hem volgut destacar, la figura dels RECOS, tota la feina feta a les escoles, els nens també, no? Que ven que han col·laborat, no? com han seguit les mesures, com s'han ocupat i com han, bueno, pues, també com han participat, no? I els professionals, per suposat. Hem volgut també destacar el doctor Argimon, que també ens ha acompanyat en tota aquesta pandèmia i ha recolzat sempre la primària, i hem destacat una frase que, bueno, trobem que és graciosa, però que sobretot crec que destaca el fet que explica molt directament, no, les coses i amb transparència i amb, bueno, pues amb tranquil·litat, serenitat i realitat. No? I era, perdoneu, però això no és per la Covid. No? La gran imatge de, probablement, no, d'aquest mural, no sé la vostra opinió, i també que destacava ara el Manolo, les abraçades. I les abraçades realment s'han repetit també al llarg de totes les exposicions que hem fet. No? I aquí destacava l'Ariadna, em comentava, no sé qui de vosaltres que està per aquí, que deia, bueno, només amb el vestit ens podíem abraçar. No? Abans no es podia, no? Pues, quina paradoxa també, no? Volem treure's els vestits per tornar-nos a abraçar, però alhora abans no ens podíem abraçar si no anàvem vestits.
Més aspectes, totes les imatges d'equips, la força, l'estima, els pregs, les pregàries, no? Una mica aquestes mans que resen. I les cadires de baix, el que ens ha per reflectir tots els aspectes organitzatius, no? Que també hem parlat avui, a nivell de tasques, de feina, d'espais, tot el nostre entorn s'ha hagut d'adaptar a aquesta nova situació. I destacar també la unitat de Covid persistent, que ens ha explicat la companya, tan necessària i tan important, que continuï i que donant aquest servei i avançant en coneixement. I crec que anem... Oh, sí, que aquí estan els Simpson, que era una imatge que ha tret el Manolo amb la bola de vidre, doncs, bueno, la incertesa, el desconeixement del futur i bueno, la loteria en molts casos, i a veure com va tot plegat. Bueno, i tasca genial, noies, de que millor impossible, que reflectiu exactament el que diuen les sessions i que esperem que quan acabin les quatre, no? Doncs que fem aquesta exposició dels quatre murals i que ens quedin per sempre també com aquest record, no? Tots aquests anys, tots dos anys viscuts a l'atenció primària amb la Covid. Esperem que això més o menys s'acabi i ho puguem normalitzar i no necessitem cap més cinquè mural, no? Christian, exacte. I que, bueno, que puguem deixar aquí la saga d'aquests quatre webinars i que la Covid ens faci realment doncs, una treva i puguem seguir amb la nostra feina del dia a dia, que realment és el que més ens agrada. No? Mm-hmm. Moltíssimes gràcies. Bueno, jo crec que aquests tres dies hem vist històries molt, mm-hmm. molt interessants, no? Moltes històries humanes, no? de gent que no només ha fet la seva feina, no? Que és la que s'esperava d'ell, sinó que ho han fet també innovant, aprenent, no? No sé com dir-ho ara. Bé, no vull dir que... Bueno, s'han inventat coses, exacte. I a més ho han fet amb passió i amb compromís, no? Que és una, que és una de les coses que, tot i els moments difícils que hem tingut i que a vegades la sensació que estàvem tancats en els nostres centres i que no sabíem bé què fer i que havíem de fer nosaltres i que havíem de tirar endavant, no? Però vull dir que tothom realment ens ha explicat unes històries molt interessants. Com ens ha dit el Jesús, no? Que aquest car, no? Aquest compromís, aquesta actitud, aquesta resolució, realment hem vist, jo crec, no? Durant aquests dies, aquesta motivació que jo ho deia al començament i encara doncs, ho sents més perquè ho has viscut en primera persona. No? Que amb aquests equips, amb aquests professionals, podem anar on vulguem l'atenció primària. Perquè amb aquesta motivació, nosaltres som el talent, el tenim amb els professionals. Si els professionals estan motivats, i a més nosaltres donem, no, amplitud de que la gent es pugui organitzar, que pugui, ells tenen el coneixement, no? Vosaltres teniu el coneixement des dels equips, no? I al final, doncs, si els equips penseu que una cosa doncs pot anar millor, doncs les coses s'han de provar. Alguna vegada ens equivocarem, segur. No, segur. Però moltes avançarem molt més del que estem, no? I ara que també ho hem vist això, vam començar el primer dia amb la Puri i és cert, la Puri ens coneixem de fa molts anys, no? I em va trucar un dissabte que estava al CUAP. Oye, que todo lo que veo son neumonías, todas las radiografías, tres días de un fiebre, todo son neumonías, ¿no? I realment va ser així. Vam fer, bueno, jo el veig a la Yolanda, Yolanda el doctor Gimón, i així doncs, vam fer una prova als CUAPs, no? Entre el qual hi havia Manso, i vam fer una prova molt ràpida i vam veure que sí, que realment totes les febres de més de 3-4 dies que estaven una mica, doncs, duraven, bueno, que portaven una mica de mala evolució relativament, moltes tenien neumonies, no? I llavors vam canviar el protocol, que la setmana següent vam ser pioners, no? De canviar el protocol. Sí, sí. I hem vist doncs, que a Terres de l'Ebre, no? Amb l'Ebre Crònics, el portem a tota Catalunya amb el Planificat, que són les coses que explicarem la setmana que ve. Sí, exacte. I també doncs, el model que ens ha explicat el Jesús, d'aquesta uva ampliada, no? Que també ho estan fent a Passeig Sant Joan amb molt d'èxit, i intentarem, perquè hi ha alguns esculls amb això, com per exemple que l'ECAP no et permet donar un segon professional de referència i crec que això és important que ho puguem aconseguir. La Marga ha mogut cel i terra perquè els administratius poguéssim tenir un administratiu de referència. No ho teníem tot això abans de la Covid. Hi han passat moltes coses que jo crec que no en som ni conscients nosaltres mateixos, no? De la quantitat de coses amb què hem avançat i que quan després mirem enrere doncs ho veurem. I ara tenim un repte també, que és la setmana vinent, no? Que hi ha molta expectativa per mirar què explicarem, perquè ara, doncs, després de la sisena onada, què, no? Amb tota aquesta empenta dels professionals, la setmana que ve intentarem doncs, explicar
quina és l'estratègia que nosaltres pensem cap on hem d'anar i doncs, també d'aquesta estratègia no només explica coses teòriques, sinó realment baixar-ho a coses que s'estan fent o que es faran properament molt pràctiques perquè tots els equips doncs, puguin tenir aquest impuls que ells mateixos han demostrat, no? Que dones així i s'agafen així, que és el que es tracta. Molt bé. Doncs sí, sí. Doncs ja tenim ganes, ja. A veure. Doncs ens veiem la setmana vinent. Doncs moltes gràcies per tot. Doncs gràcies i fins la setmana vinent.